Bé, moltes gràcies. Bueno, ara passem a la keynote, que també faré jo. Joder. Hola, hola, sí, se sent? Vale. Perdoneu, no pretenia començar així. Bé, doncs res, enguany em toca a mi fer la keynote del Decidim, una keynote que normalment ha fet l'Arnau, així que és tot un repte per mi. Res, primer de tot començar donant-vos la benvinguda al Decidim Fest. La veritat és que l'altre dia ho comentava amb una amiga, que a mi no em deixa de sorprendre no veure com cada any tenim aquí en el Decidim Fest una mena de peregrinació internacional i un munt de gent ve any rere any en aquesta conferència i veure que la gent no falla, que la gent segueix venint, és una cosa que a mi em segueix tenint impressionat i que encara em costa fins i tot d'entendre. No? Així que res, aquest any el lema del Decidim Fest és ecologia, tecnologia i democràcia, un altre futur és possible. I bueno, l'objectiu era reflexionar sobre aquesta intersecció entre aquests tres elements, perquè considerem que la crisi climàtica és, sens dubte, un dels majors reptes civilitzatoris que tenim per endavant i amb els previsibles efectes socials i ambientals que tindrà, cal que ens urgim a pensar com seran la sortida per garantir que aquesta sigui justa i democràtica. Com podeu veure, la nostra comunitat segueix creixent any a any i com deia, és un orgull formar part d'ella, i ara l'Andreu també apunta molt bé, no? Deia que Decidim és un moviment, que és algo que va més enllà del software. I res, també per als que vingueu de fora de la ciutat, haureu vist potser pel carrer aquests cartells que posa Decidim molt gran. Nosaltres no en som els responsables directes, això és degut a que l'Ajuntament està començant els seus pressupostos participatius i res, també doncs és curiós, diguéssim, que just hagi coincidit aquesta campanya amb el moment del Decidim, perquè realment vas pel metro i n'està ple d'aquests cartells. No? Així que també us animo a entrar al Decidim Barcelona i veure com està començant aquest procés de pressupostos participatius a la ciutat de Barcelona. Bé, el que vull fer avui també és, primer de tot, fer una petita ullada, un petit anàlisi de conjuntura de com estan les coses. L'Andreu ja ara apuntava també algunes d'aquestes claus. Bé, estem en un moment en el que algunes tecnologies, com poden ser el blockchain, com pot ser la intel·ligència artificial, són depredadores de recursos, tenen molts diners darrere i veiem com són tecnologies que estan completament al servei dels interessos privats i que generen un gran consum de recursos. D'això segur que ens en parlarà molt millor que jo l'Anna Valdivia a la keynote que farà avui a les 12, però bueno, no volia deixar d'esmentar-ho. També tenim un altre assumpte, diguéssim, de base internacional, que és tot el paper que està tenint la tecnologia i les grans corporacions amb el genocidi palestí, que tampoc volia deixar de mencionar. I per últim, el que ja és de sobres conegut, que és aquesta relació dels gurús tecnològics de Silicon Valley amb la dreta reaccionària d'arreu del món. De sobres conegut és el paper d'Elon Musk amb la campanya de Trump, o la relació que Milei, per exemple, ha establert amb Google, on diguéssim que el que tots dos una miqueta estan, crec que, confluint amb la idea de reactualitzar aquesta vella doctrina de la nova gestió pública, no? De l'eficiència per sobre de tot, i una miqueta és el que Milei pretén amb Google, que la intel·ligència artificial faci la seva administració més eficient i pugui retallar-li recursos, i Elon Musk serà encarregat d'aquesta comissió d'eficiència si Trump guanya les eleccions. Per últim, tenim la foto aquí de Mart i la nau espacial, perquè sabem també de sobres que aquests multimilionaris
han assumit que deixaran enrere un planeta en flames i ells ja estan buscant la seva sortida. I la seva sortida és cap a colonitzar un altre planeta on depredar nous recursos. I en aquest sentit, avui també volem anunciar, com a diguéssim, exclusiva que us dono avui, que arrel del Decidim Fest traurem un llibre editat amb la gent de Verso Libros, que es diu justament Planejar la sortida, que bueno, han estat treballant l'Ekaitz Cancela i l'Antonio Calleja, que són els editors i que també ens han estat ajudant en el comissionat d'aquesta edició del Decidim Fest. I que a partir d'avui podeu reservar ja la prevenda d'aquest llibre que sortirà a principis de l'any que ve. Així doncs, nosaltres el que jo vull exposar avui és centrar la discussió en com imaginem aquests futurs desitjables i poder tenir alguns elements que ens permetin pensar una recepta per aquest horitzó més democràtic. No? Abans que res, jo crec que ens fem algunes preguntes per obrir el debat i, per exemple, com quin paper ha de jugar la tecnologia per afrontar aquesta crisi, quins són els riscos i les oportunitats que tenim en l'ús de la tecnologia, com podem transitar cap a aquestes societats ecològiques i socioeconòmicament desitjables de forma democràtica i quin tipus d'institucions polítiques necessitem per fer-ho. Per donar resposta a totes aquestes preguntes, jo avui exposo una petita tesi, segurament amb més preguntes que respostes, però que es composa de tres elements. Planificació democràtica, participació popular i tecnologia lliure. És una, com deia, una recepta probablement incompleta, amb més preguntes que respostes, però humilment avui volem aportar el nostre gra de sorra a aquest debat de com encara la transició ecosocial a Catalunya i al món. Comencem doncs, pel primer element, per la planificació democràtica. Bé, partim, diguéssim, de l'assumpció que vivim en l'era del capitalocè, no? I en aquesta era la relació entre economia, tecnologia i ecologia està marcada per les profundes desigualtats de les societats i entre els països, no? Especialment a nivell nord-sud, però també dins de les pròpies societats. I això ha portat a l'escassetat de recursos i hem vist com la tecnologia dominant simplement el que busca són noves maneres d'explotar infinitament els recursos de la Terra. Caminem, doncs, cap a una possible extinció i cal que ens organitzem, cal que planifiquem col·lectivament per poder encarar aquesta sortida. Aleshores, en aquest sentit, jo rellegint i documentant-me una miqueta per la xerrada, he topat amb un paper de Hickel i Sullivan que suggereix com podem planificar l'economia global de tal manera que podem assolir un nivell de vida digne per a tothom. I tothom és tothom, vol dir a nivell global, no? Incloent també als països del sud. I la recepta que ells proposen és que cal democratitzar els processos de producció, que cal decréixer en alguns sectors productius del nord, però que cal créixer potser en alguns sectors productius i serveis del sud, per tal de garantir aquests serveis no? I aquests serveis i aquestes vides dignes. Projecten que el 2050, amb un 30% de la capacitat de producció global, podríem assolir un estàndard de vida digna per tota la població global si anem en aquesta direcció. No? Argumenten, com deia, que cal focalitzar-se en algunes formes de producció i a través de la provisió pública garantir béns i serveis bàsics. Hi ha una cita que m'agradaria destacar d'aquest paper que crec que va molt alineat amb el que estem parlant de la planificació democràtica, que la tenim aquí en anglès, us la tradueixo, que ve a dir cal que planifiquem activament el desplaçament de les capacitats productives des de l'acumulació del capital i el consum de les elites per centrar-nos en els béns i els serveis necessaris per satisfer les necessitats humanes i permetre una vida digna per tothom. Cal, doncs, que recuperem la noció de planificació i que aprenguem a conjugar-la amb la de democràcia. No? I en aquest sentit, crec que hi ha un exemple amb el que m'he topat que també volia explicar-vos, que és el sindicalisme basc, la gent del sindicat LAB a Euskal Herria està fent un exercici d'anàlisi i autodiagnosi dels diferents sectors econòmics de l'economia basca i la seva proposta bàsicament passa per decréixer en aquests
sectors més contaminants i apostar per sectors més infravalorats i que potser tenen menys pes en l'economia actual, com el sector de les cures, i diguéssim resignificar-los i donar-los més pes. No? M'ha semblat un exemple interessant justament de com fer una planificació de forma democràtica, participada directament pels treballadors i treballadores de l'economia del País Basc, i em sembla interessant també doncs portar-ho. No? Passem doncs al segon ingredient d'aquesta recepta, que és la participació popular. És evident que cal assegurar que per assegurar que la planificació sigui democràtica, necessitem garantir que hi hagi participació popular, que hi hagi participació de la gent i que tothom pot participar en igualtat de condicions. No? La participació democràtica en la planificació, com deia, garanteix que es minimitzin els riscos de tendir a l'obtenció del benefici privat per sobre dels beneficis comuns. No? I aquí hi ha també un text històric d'Ostrom, que segurament tots coneixeu, que bàsicament el que ve a dir és que quan la gent participa i tendeix a posar-se d'acord, el que es prioritza és el benestar humà i l'ecologia. No? I aquí també hi ha un altre estudi que m'ha semblat interessant, que presenta aquesta idea de cooperar amb el futur. No? Els autors d'aquest estudi fan un experiment que li diuen Intergenerational Game, on simplement doncs, plantegen una pregunta als participants que els planteja la diatriba d'escollir si sacrificarien beneficis immediats per garantir un futur millor a la següent generació. No? Aleshores, el que demostra aquest estudi és que la gent, quan la poses a discutir col·lectivament i els hi poses aquest dilema davant, tendeixen a assegurar els recursos, diguéssim, per la següent generació. Per tant, si diguéssim, organitzem la participació d'aquesta manera i integrem el futur com una variable en els nostres processos de participació, segurament també la gent tindrà més en compte les següents generacions i protegirem millor també el planeta d'aquest possible col·lapse que tenim davant. Així doncs, la participació popular és com aquest antídot necessari, però clar, per combinar aquesta planificació democràtica amb la participació popular, per fer planificació a gran escala necessitem institucions públiques que permetin arribar al màxim de persones, i per fer aquesta participació popular necessitem involucrar les institucions comunitàries. No? I aquí és on crec que la planificació i la participació es conjuguen amb la col·laboració pública o comunitària, i em sembla interessant també treure un exemple històric de casa nostra, com és la Revolució Catalana del 36, on bé, de sobres és conegut, diguéssim, què va passar aquella època, però potser hi ha una història que no és tan habitualment coneguda, que és com la CNT i la Generalitat de Catalunya van col·laborar conjuntament per planificar una nova economia. El 24 d'octubre del 36 la Generalitat aprova el decret de col·lectivització d'empreses industrials i comercials i de la mà de la CNT implementa aquesta col·lectivització de fàbriques, però veiem com els sindicalistes i els treballadors públics treballen plegats per planificar aquesta economia. No? La Generalitat tenia gent fent decrets sobre com s'havien de col·lectivitzar les empreses, etcètera, etcètera, i tenia els sindicalistes de la CNT, diguéssim, sobre el terreny treballant amb això. No? Això per mi és un bon exemple, no, de casa nostra, de com aquesta col·laboració pública o comunitària ha passat en altres moments de la història i ha passat justament per intervenir sobre l'economia, planificar democràticament i modificar el model productiu. No? Aleshores, ara em falla el mando. Val. El tercer element el que de la meva recepta que avui volia plantejar és la tecnologia lliure. Com podem doncs fer aquesta planificació a gran escala, participada democràticament, que sigui efectiva, i quin paper pot jugar la tecnologia en tot plegat, no? I sobretot com ha de ser aquesta tecnologia. La tecnologia, ja ho sabem, per nosaltres ha de ser seguint els principis del moviment Flos i garantint les llibertats d'aquest moviment, ha de ser governada democràticament, i crec que aquí ens hem de fer una pregunta si és que podem caminar cap a un internet més sostenible, perquè crec que és obligada la pregunta per tots els que ens dediquem a la producció de tecnologia, preguntar-nos si la tecnologia que estem fent és sostenible,
quina quantitat de recursos consumeix, etcètera, etcètera. No? Crec que això també és una pregunta obligada que els tecnòlegs ens hem de fer. I en aquest cas volia portar un exemple pràctic de com una organització de nova creació, també aquí a Catalunya, està fent servir Decidim per organitzar els seus processos de governança. No? Tenim l'exemple de l'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial, que és un conjunt de moviments socials que s'han posat d'acord per treballar al voltant d'aquesta transició ecosocial. No? Doncs tenim un exemple de com un moviment social està fent servir la tecnologia de Decidim per organitzar els seus processos de governança. No? Per tant, doncs això, crec que ens hem de posar a construir aquestes tecnologies que estiguin al servei del bé comú i crec que hem de ser cautelosos per no caure en el marc tecnosolucionista de la gent de Silicon Valley que creuen que la tecnologia ho arreglarà tot, però crec que tampoc ens podem quedar, diguéssim, de braços creuats criticant els efectes negatius de la tecnologia, sinó que ens hem de posar mans a l'obra i ens hem de posar a construir les nostres pròpies tecnologies amb les nostres pròpies mans i que estiguin al servei del canvi social i de la transició ecosocial. En aquest sentit, volia també reflexionar una miqueta sobre quin és el paper que podem imaginar o pensar per decidir pel nostre projecte en aquesta transició. I aquí m'he topat també amb una investigació, amb un informe que es diu The Growth and Strategy, on citen a Decidim com un exemple de tecnologia pel decreixement. Parlen de Decidim i parlen de la Low Tech Magazine com a exemples de projectes tecnològics pel decreixement i a l'estudi ens deixa alguns recados i alguns deures, certament, apunten que tenim alguns reptes respecte al consum de recursos que requereix Decidim, en som conscients d'això i és algú en el que realment volem treballar. Però també mencionen que Decidim representa una alternativa real al model de producció tecnològic dominant i que serveix de model per aplicar els principis que del futur al que aspira, no? En si mateix. Jo crec doncs, que és evident que el projecte ha esdevingut un referent internacional i veure com ens posen com d'exemple com a tecnologia pel decreixement en un estudi com aquest és algo que també ens omple d'orgull. No? Així doncs, veient una mica el present que tenim, anem a veure també els reptes de futur que dins del projecte tenim, perquè en són realment uns quants. Com a reptes de futur del projecte Decidim, bé, jo crec que un dels primers és evident i ja ve sent una dinàmica dels últims anys, és que estem en un moment de salt d'escala, el projecte ja no és un projecte d'àmbit local, és un projecte d'abast internacional i crec que aquí, això és evident, amb el públic que tenim avui, i aquest és un repte que ve lligat de la mà de millorar alguna de la normativa interna que tenim per poder-nos acoplar a aquesta nova escala internacional. No? El tercer repte és la sostenibilitat econòmica del projecte, ja ho sabeu de sobres, estem sempre, diguéssim, lluitant per això i és una cosa per la qual constantment treballem. Aquest any hem fet molts passos en aquesta direcció per millorar la sostenibilitat econòmica del projecte, però hi seguim treballant. I l'últim té més a veure amb l'estabilització tecnològica, que ahir també ja la Carol va explicar amb més detall, que volem caminar cap a l'estabilització del framework i d'algunes de les funcionalitats que tenim i caminar cap a aquesta versió 1.0, que seria la primera versió estable de Decidim. Bueno, amb tot plegat mirem els reptes de futur amb optimisme i per destacar també una de les coses de les que estic força orgullós d'aquest any és, doncs, com sabeu, tenim una política de partners, tenim un conjunt d'empreses arreu del món que ofereixen serveis amb Decidim i la veritat és que això és un orgull, tenir empreses tan compromeses amb un projecte que han entès què significa formar part d'un projecte de software lliure i que han entès com poden contribuir al comú més enllà de sostenir el seu model econòmic. No? I enguany doncs, hem arribat fins a 11 empreses que són reconegudes com a partners oficials de Decidim i que estan retornant part dels seus beneficis a l'associació Decidim. També cal dir que ha sigut un any on hem iniciat nous projectes i col·laboracions. Estem molt contents perquè tot plegat evidencia com
Decidim és una referència internacional i tenim molta gent a nivell internacional que ens ve a buscar, que ens proposa col·laboracions i que ens demana a veure com podem pensar projectes en comú. Alguns d'aquests doncs, són el projecte de Metagob, un projecte que tenim amb el Barcelona Supercomputing Center, que ens està permetent millorar l'API de Decidim, o també recentment un projecte que ens han aprovat per part de la Comissió Europea del Next Generation Internet, Zero Commons Fund, que també ens fa molta il·lusió anunciar avui que podem tenir aquest finançament. Així doncs, tot plegat, no, doncs ens posa de referència, com ens posa que evidencia que som un exemple arreu del món i que seguim sent una referència internacional. Bé, com deia, volem esdevenir aquest estàndard de la participació digital per governs i organitzacions arreu del món i que quan algú pensi que vol fer un procés de participació, el que li vingui al cap sigui Decidim, i des de l'associació treballem en aquesta direcció, treballem amb aquests objectius en ment per aconseguir seguir fent créixer el projecte any a any. També crec que Decidim som, com deia abans, tecnooptimistes practicants, no? Fem, diguéssim, la tecnologia amb les nostres pròpies mans i ho fem d'aquesta manera democràtica, participada, en obert. I jo avui vull reivindicar aquest tecnooptimisme practicant del projecte perquè crec que és la manera que tenim d'afrontar les coses i de també transformar la realitat. I així doncs, ja per tancar i també per donar resposta una miqueta a les preguntes inicials, Decidim, crec, que conté en part alguns d'aquests ingredients que jo he anat exposant per afrontar la crisi climàtica, perquè és una tecnologia lliure, planificada i produïda democràticament i que aposta per la participació popular com a motor de canvi. Així que res, això és tot. Moltes gràcies.